L'altra notícia del dia ens l'ha confirmada el mateix protagonista. Jaume Font ha fundat un nou partit, la Lliga Regionalista Balear. L'expolític del PP assegura que el projecte encara no està del tot definit i no descarta converses amb la cúpula d'Unió Mallorquina per unir esforços de cara a les eleccions. El telèfon de Jaume Font no ha deixat de sonar durant tot el dematí. Els diaris de les Illes han filtrat avui la notícia i ell mateix l'ha confirmada. Font reconeix el registre d'un nou partit al Ministeri de l'Interior, però assegura que és només una mesura preventiva per assegurar-se la possibilitat d'incórrer a les properes eleccions. Que si d'aquí 15 dies prengués la decisió de fer un partit, me dirien es que potser ja no té temps per poder presentar-ho. Pues, dins d'aquesta mesura preventiva administrativa de que si d'aquí 15 dies fos tirar endavant, almenys hi ha un partit que està registrat i comença el seu camí. Ara bé, tot apunta a una possible aliança amb Unió Mallorquina per tal d'aprofitar l'estructura del partit. De moment, ni confirma ni desmenteix aquestes converses. Jo, en aquest moment, estic en la reflexió que vaig iniciar dijous passat. Jo he pogut xerrar amb una persona i amb l'altra, com sempre he xerrat. Però aquesta decisió no me toca prendre-la per el que diguin els altres. Me toca prendre-la per el que pensi jo i un grup d'amics. També queda per decidir a quines institucions es presentaria la Lliga Regionalista. El seu municipi natal, Sa Pobla, és un dels escenaris més probables. També ho és el Consell de Mallorca, una cambra que Font coneix pam a pam i on es veuria les cares amb la seva excompanya de partit, Maria Salom. Mentrestant, els socialistes segueixen amb atenció els esdeveniments. La secretària d'Organització del PSIP, Rosa Maria Alberdi, ha dit avui que el Partit Popular ha fet un gir a l'ultradreta i que és normal que hi hagi dirigents del PP que s'hi sentin incòmodes. Ho trobem d'absoluta naturalitat, perquè si el Jaume Font, que és un polític amb una trajectòria claríssima en aquesta comunitat autònoma i que ha demostrat quina és la seva ideologia de forma fefaent durant tots aquests anys, no es troba representat pel Partit Popular, el lògic és que busqui un lloc on pugui manifestar-se.